Digo din, digo dan, la maceta pica el bank. Digo din, digo dan, la maceta pica el bank. I què és això? Què és això? Això no ho sabem, no sabem això. Però això és el que la iaia sempre li diu a nena quan comença a contar-li alguna de les seues històries. Ai, les històries de la iaia! Escolteu, oh auditors! Aquesta és la gran i xicoteta història del viatge de nena. La xiqueta, que sempre volia saber més i més. Que sempre tenia pressa per guanyar-li temps. Al temps. I de la seua iaia. Una àvia sàvia. Una sàvia àvia. Una dona molt sabuda que guardava la memòria de tota la família en el seu llibre resplendent. I que ja li havia guanyat totes les partides al temps. Mira, iaia, que major m'he fet! Dins de poc seré tan major que podré eixir fora i conèixer altres països, gent estranya i diferent, i podré viure aventures i fer coses que ara no puc perquè encara no he crescut del tot. Digo din, digo dan, la maceta pica el banc. Tu creus que tardaré molt en fer-me major? Quan em vaig mirar a ir a l'espí, recordé que era més menuda que avui. Digo din, digo dan. Ja, ja! Digo din, digo dan, digo din, digo dan. Iaia, que vas a contar-me algunes de les nostres històries? Ai, nena, ai, la meua nena. Però si encara eres un ratolinet molt xicotet, que no alces dos pams de terra. Mira quins ulls més desperts i més vius. Em recorden els meus quan jo tenia la teua edat. Els teus, iaia! Als meus, nena. Però no recordo estar sempre tan pendent de l'espilla, tot hora. Ai, ai, ai! Ella també recorda com vol recordar. Bé, sí, pot ser, sí. Pot ser miraria l'espill, però de ben segur que la meua iaia estaria dient-me que ja estava bé de tant d'espill. Perquè tu també tenies una iaia que et contava històries i sempre, sempre insistia, insistia en que hem de conèixer d'on venim per a saber qui som. Hem de saber d'on venim per a saber qui som. I sobretot, sabuda, per a que no se'ns quede cara de tontos quan algú ens pregunte qui som i que volem ser de majors. I a mi se m'està posant cara de tonta? No, se t'està posant cara de por de quedar-te tonta. De por? De pànic. No tingues tanta pressa per créixer. I de més a més, recorda que només tens que tindre por a la por. Au, seu en mi. Ja tens l'història que avui ens toca i que de segur no t'he contada mai. Segur, segur que no és una història repetida. Segur. Ai, ai, ai. Això ho haurem de veure. Segur? Digo din, digo dan, la maceta pica el banc. Molts anys després, davant d'aquella coca Cristina, la meua iaia hauria de preguntar-se quina quantitat de mela seria necessària per aconseguir el mateix sabor de la coca Cristina de la seua iaia. Quin marejol de iaies, iaia! Mut i atent. La coca Cristina era tota una celebració i no faltava mai en taula, bé fora Nadal o en festes d'estiu. Era una coca deliciosa, no portava rent i per això difícilment passava a ser més grossa que un dit. Ai, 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 ai. Sí, nena, un dit. La coca la treien per el cafè, el dolcet per el cafè i un whisky. Era l'hora del cafè, el licor i el puro. I llavors era quan les persones començaven a parlar de les seues coses. Quines coses, iaia? Oi, coses. Coses de persones majors, algunes avorrides, d'altres molt més interessants, la veritat. Però al remat, com les famílies eren molt grans, sempre hi havia unes coses, uns temes que es deixaven de banda per a no tallar la digestió a ningú. Vores.
Les persones, encara que siguen la mateixa familia, no son como las coques cristines, y cadascú de la seva manera de volar. Cuando yo pienso en tú, en mí, en todo el que ens envolta, no puedo pensar ni veure las cosas como feia la meva iaia o la meva mare, porque tú he visto que he visto cosas que ellas no pueden vivir. Lena, ¿cómo estás atenent? Sí, sí. Molt poquet, iaia. En realitat, no. Se me n'ha anat la imaginació a l'espí. He començat a mirar-me, a pensar en coses meues. Nena, la iaia tractava d'explicar una cosa molt important que has de tindre en compte. Algun dia et servirà. Que les persones són distintes i úniques. Feliç i dolorosament úniques i distintes. Escolta, nena, les paraules de la teua iaia. Perquè naixen de l'experiència i tenen tot el pes de la veritat. Ara per ara, el seu temps és or. La seva experiència i les seues històries et seran útils el dia de demà. I tens tota la vida per davant. Nena, encara que de vegades la iaia sembla que et conta molts romansos, darrere de cada conte, de cada relat que tracta el llibre, hi ha un missatge per a tu. I tu ets el resum i el resultat de la història de la nostra família, de la teua pròpia història. El resum i el resultat de la història de la teua família. Fa boig sentir-te parlar, iaia. Quina boqueta de porcelana fina, iaia. Quin talent el teu. Mut i a la daxa. Tu m'has entès, nena? Crec que sí, iaia, però encara tinc un dubte. Quines coses havíeu d'evitar parlar a l'hora del cafè? Per a no tallar-li la digestió a ningú. Ai, que de què no es parlava, de què anava a ser? Del clero, de política i de futbol. De futbol tampoc? Calla, calla. Ma mare era de l'Atleti de Montcada i mon pare de l'Olímpic d'Alfara. Haurien faltat mans per a tantes gualtades. Opa. Oh, auditors, nena encara escolta les històries de la iaia, però la situació canviarà a poc a poc. I no tardarà massa temps en capgirar-se. Necessitem la paraula de l'oracle que ens guie. Que ens aclarisca què fer en un futur. O ara mateixa. O en un futur. O ara mateixa. Digo din, digo dan. Oracle, parla ja. Escolteu. Escolteu. Yeah. Corifeus. La nostra nena comença a créixer i cada dia que passa necessita espais més amplis per a que puga volar la seua coneixença, per a que puga madurar a partir de l'experiència. La iaia... La iaia... La iaia li ha donat tantes eines per poder guanyar una mirada pròpia davant del món, però ara és el moment en què la nostra nena començarà a caminar per ella mateixa. Potser haurà de prescindir del llibre de la família i endur-se'n l'esperit. Potser... Qui sap, però ella, nena, si ella vol créixer, si ella vol volar, voldrà marxar, haurà de marxar. És la voluntat i la veu de l'oracle. L'oracle ha parlat. L'oracle ha parlat. La seva mirada abasteix un horitzó que nosaltres... Nosaltres. Ni mortals ni corifeus. Corifeus. Podem imaginar. Albirar. Imaginar. Sospitar. Albirar. Ni a com. Sospitar. Ni a com. Ni remotament. Ni remotament.
L'oracle ha parlat i el temps passa. Digo din, digo dan. El temps passa, passa la vida. Nina, Nina, que no saps quin dia és avui? Ah, que no te ho hauré de recordar. Ah, tan fadrina com estàs i la vista tan llarga que tens, i se t'ha passat per dalt el dia que és avui? Sí, iaia, sé perfectament quin dia és avui. I si ho saps, per què no em demanes que et conte la història que millor el dibuixa? Moltes gràcies, iaia, però ja conec de memòria la història. La conec de memorieta. I si vols, te la puc recitar com una taula de multiplicar. Però pots creure, iaia, que no tinc cap necessitat d'escoltar-la una altra vegada. Nina, la iaia et veu enojada i melindrosa. Mira't a l'estil. Estàs feta quasi una persona engestida per a viure. A quin sant és mal humor? No és mal humor. És aleshores alegria, joia, eufòria? Ah, nena, sigues valenta, digues-li a la iaia quin dia és avui. Iaia, si saps perfectament que sé quin dia és avui, per què em demanes una resposta que ja coneixes? Que per què? Perquè la iaia necessita saber que ho saps, perquè vull sentir de la teva veu el que has après de la meua. Nena. Què? Mira'm, mira'm als ulls. Només vull reconèixer els mateixos ulls que tenia jo quan jo era com tu. Ja has vist els teus ulls? Ja has reconegut la teua mirada de joventut? Iaia, sé perfectament que avui era el dia del calendari en què a casa començàveu a muntar tota la tramoia alimentària de la Pasqua engorrosa. Digo din, digo dan, la maceta pica el banc. Molts anys després, la iaia de la meua iaia, davant d'aquells rastres de llonganissa de Pasqua, hauria de preguntar-se quants dies tindrien que estar assecant-se per a poder-les despatxar. I clar, sense oblidar que la llonganissa de Pasqua havia de portar tot el magre possible, sense quasi cansalada, ja que era un embotit que es menjava en grup. Ja, ja, de veritat creus que no coneix esa història? De veritat creus que per a mi és nova? Nena, mesura les teues paraules i les teues formes. No oblides, no oblides mai. Mai no oblides a qui t'adreces. Estàs parlant amb la iaia. Nena! Amor meu, gràcia plena, en què t'ha pogut ofendre la iaia? Nena, què et passa? Què tens dins d'ese cabet? Massa! Massa coses, iaia. Tinc esa història i una muntonada més. Quan anàveu a collir faves a revolcons per terra i a qui primer acabara li regalava un cigarro. Quan el iaio es quedava a dormir en la séquia per a que l'aigua el despertara quan arribara. Quan pujàveu tots els melons a la cambra de la casa i els posàveu baix del llit per a que aguantaren fresquets tot l'estiu. Quan baixàveu del secà a les festes del poble i no sabíeu caminar pels carrers de tan planets com eren. Continuï! M'has repetit aquestes històries una i mil vegades i tinc el cap ple d'experiències que no he viscut, de persones que no conec, de camps que no he xafat. He sentit més vegades la teua veu que la meua i d'entre totes les del món la reconeixeria sense dubtar un sol moment. Llibre! He vist obrir este llibre milers de vegades i mai no m'he preguntat si jo seria capaç d'obrir-te el meu cor per a que tu pogueres llegir-hi dins. I no ho he fet perquè no se m'hauria passat pel cap deixar d'escoltar la teua veu venerada, la teua paraula que pareix que guarda tots els temps de totes les vides llevat de la meua vida. No ho he fet perquè m'hauria resultat impensable deixar d'escoltar la teua vida i la poses la meva vida, la mia, com a prioritat. Creus que no t'estime o creus de veritat? Tu ho has estat tot per a mi. Els meus ulls, les meues mans, els meus oïts,
me'ls has donat tu. Però són quasi més teus que meus, iaia, perquè no sé com gastar-los, ni sé tampoc per a què sirven, iaia. Esas una deu nena. Si has d'anar-te'n, no tingues por de dir-ho. També me n'aní jo. També vas tindre que passar el mal moment d'acomiadar-me d'una vida feta i buscar el meu camí. Iaia, no és fàcil marxar sense saber per què. Perquè sentim que és el que toca fer i tinc por fins i tot de dir-ho en veu alta. Si tu tens la determinació, teu serà el camí. A més, no oblides que hi ha que tindre por a la por, a la mateixa por. Tinc por! I m'ho imagine. També tingué por jo, però si no m'hagués anat, no t'haguera trobat. No existiries. Tots marxem. Tots. Algun dia. Marxarem. Iaia, no és que vulga anar-me'n d'ací. Només vull conèixer més món, guanyar experiències meues, pròpies, no heretades, sinó viscudes. Escolta, nena, i no perdis el fil de la teva història. Nena. L'experiència no és un do gratuït que qualsevol persona puga guanyar només pel fet de respirar. L'experiència s'ha de suar. L'experiència s'ha de plorar. S'ha de patir. S'ha de patir i al remat, de vegades, gaudir. De vegades, no sempre. S'ha de patir. Tu saps que patiràs, veritat. Recorda, nena, que a partir d'ara tu comences a teixir el llenç de la teua vida amb els teus propis fills. Recorda el llibre de la teua història. Mira bé la teua imatge en l'espill, el llibre. L'espill, el camí que comences. Te trobaria a faltar i ho saps. I jo? Pren, així guardes les memòries de la nostra família, de les nostres vides, tot allò que s'ha fet ser, qui som i voler-nos com som. No, iaia, deixa-ho, guarda'l tu. Eixe llibre encara no em pertany, perquè encara no he acabat d'escriure en ell tot el que em toca dir, perquè encara no he viscut tot el que em toca viure. Guarda'l tu, iaia, perquè jo tornaré algun dia. Ai, si te'n vas, nena! Qualsevol manera és bona per anar-se'n si darrere deixem la pau. I si aprenem també a portar-la damunt. És innegable que t'has fet major. Has parlat com a mi m'hagués agradat parlar a la teua edat. Marxa, nena, marxa en pau i busca el teu camí. Però abans de dir-me adeu, no oblides el teu espill. Emporta-te'l. I si alguna vegada et trobes perduda i no reconeixes res del que t'envolta, aguaita, aguaita l'espill. I busca en ell la veritat que hi haurà sempre en la dolçor del teu rostre. Quin talent el d'aquesta senyora per a saber parlar. Ens tornarem a veure, iaia. Cada vegada que miri a l'espill, et veuré a tu. I no oblides mai que digo ding, digo dang, la maceta pica el banc. Adeu, la meua nena estimada. Oh, auditors, veritablement comença ara el viatge de nena i no te traces de tindre marxa enrere. Serà un despropòsit? Serà una proesa? Serà un caragol moro? O serà una baqueta? Quin mal de cap! Digo din, digo dan! Oracle, parla ja! Torneu, corifeus! Torneu a escoltar la veu de l'oracle. La nena ha tingut el valor d'obrir les ales i volar lliure. Prepareu-vos, doncs, corifeus, a sostindre la nena quan s'enfronte tota sola a les traves i als enfilats
que li pose per davant el destí, però... Escolteu, corifeus, que l'oracle també vos diu que no podreu deixar de banda la iaia, perquè la mateixa solitud que pot fer madurar el fruit de la vida de la nena, ixa mateixa solitud és exactament la que pot marcir la vitalitat de la iaia. Ixa solitud de doble fulla podrà enfortir la nena o, per una altra banda, ablanir la iaia. Com ho veieu? Protegiu, corifeus, doncs, la nena. Protegiu, corifeus, doncs, la iaia. Ha parlat l'oracle. Nena. Jo sempre he pensat que un corifeu estava per a lluir-se. Tota la vida estudiant i estudiant per a lluir-se en escena i de sobte ve l'oracle i ens posa a treballar. Oh, auditors, mireu la iaia. Quins pensaments rondaran pel seu cap entre tant de silenci? Oh, auditors, mireu, mireu la nena. Guarda l'alerta i els ulls ben oberts. Com si poguera aparèixer qualsevol perill. Com si ella comptara el temps per a que el perill aparega. T'expliques, nena, i dius veritats molt altes. Molt teues. I molt altes. Teues, teues. Total, veritats, veritats. Et veig molt sabuda, sí, però guarda els meus dubtes. Bastants. Anem a veure. Nena, fins on aplega el teu olfacte. Si ho saps. Si ho saberes. Digues de qui parla. Thank you.
dos germanes. I una engendra l'altra. Qui al seu torn és engendrada per la primera. De qui parlem? Del dia i la nit. Ah, sou tan innocents com mereixeu ser. Oi, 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 quina boqueta de coral. Clar que sí, la nit i el dia són germanes. Filles d'un punt exacte del calendari. Sense dia no pot haver nit. No pot haver nit sense que hi hagi dia. Bravo! Bravo! Bravíssim! Brava! Molt bé, nena! Nena, bravo! Bravo! Clar, hi ha elements contraris que no poden dar-se l'un sense l'altre. Per exemple, quan més calor, més m'agrada un gelat. És un bon exemple. Excel·lent exemple. Arquímedes t'hauria convidat a esmorzar. Newton t'hauria demanat hora per aprendre's un té amb tu. Excel·lent. Però, ara que demostres saber tant de física, digues, què faràs quan aplegui el fred de l'hivern i te trobes sola? Comença a bufar l'aire de la primavera que vola les milotxes i te trobes sola? Doncs faré com l'olor de la flor de taronger, que perd la por de deixar la seua branca i es regala generosa. I què faràs quan la blafada del foc de l'estiu et socarrime tota voluntat de seguir endavant? No tindré por de respondre amb coratge totes aquelles adversitats. No pensi acobardar-me davant d'un problema. Llavors, quan el sol del capvespre rescate de la terra les olors més guardades de la malenconia de la tardor, què pensaràs? Pensaré que hi ha un futur per davant i que la terra és dipositària del passat i responsable de que puga viure i estar dreta. M'he explicat? Pensa, nena, tu te n'has anat i ja no recuperaràs mai la vida que deixes enrere. Estàs perdent tota possibilitat de tornar a ser la nena de la teua iaia. Fals! La iaia viatja amb mi. La porte dins. Iaia, saps que hi ha una persona pel món que ara està pensant en tu? Les claus? On hauré deixat jo les claus de casa? Ai, estic tarambana. Tinc el cap com una xirivia. Les claus? El calaix on guardo els diners. Però, abans de seguir el teu camí, contesta si saps. Quin ésser hi ha a la terra que té dos i quatre potes? Una sola veu i també té tres potes? És l'únic ésser de tots els que es mouen per terra, mar o aire que canvia radicalment el seu aspecte. Però, quantes més potes utilitza per caminar, major és la debilitat dels seus membres. Qui és, nena? Deixa'm pau. No ho sé. No ho sé si vull saber-ho. Però ho sabré. I tant que ho sabré. D'entre totes les malalties que poden patir les persones, totes les malalties, totes les persones, o auditors, la més negra i infinita pot ser la solitud.
¿Qué vas a hacer? Ai, fill meu, saps què passa? Que així hi ha molt de rebombori. Massa gent i un enrenou tot el dia. Cap amunt i a baix. I a mi m'agafa molt mal de cap i jo només vull estar tranquil·la. Detinte, no et lligues el mocador. No ho facis, iaia, però si no hi ha ningú. Oh, ningú diu si això és no parar. Ara mateix s'ha anat a casa una que jo no sabia com anar-la. I li he tingut que dir que me n'anava correguent al banc i després a comprar per fer-li el dinar a ma mare. I jo només vull estar tranquil·la. Iaia, què dius? Vius sola i no tens cap visita. Ja no vas mai al banc. I ta mare fa molts anys que va faltar. Jo només vull estar tranquil·la. Veritablement, la iaia està perdent els fills de la seva vida. No sap teixir històries que comencen i que acaben. La solitud no l'ha enfortida. Al contrari, ha fet de la seva vida i dels seus records un embolic indesxifrable, on es barregen el passat, els desitjos, el present i les quimeres. La seva ment, la seva identitat, és ara mateixa un calaix impossible, on conviuen receptes perdudes per fer caragols, familiars remots d'abans de guerra, noviers de joventut que mai tornaran, contribució urbana d'aquesta casa i d'aquella, tisores, didals i cremes per al cutis, i una commovedora incapacitat per a contar una història amb trellat. La iaia s'ha perdut entre les ombres de la desmemòria. Ja no està. Ja ho tinc. Ja ho tens? El què? La resposta a la pregunta de l'Esfinx. És la persona l'únic ésser que es transforma amb el temps i camina de diferents maneres. Per això té diferents potes en cada moment de la vida. 4 quan va a gates. 2 quan és adult. I 3 quan va amb un gallato. I sobretot, és l'únic ésser que té una veu. Una veu pròpia. Veritablement has madurat, nena. Has guanyat una veu pròpia, una mirada única. Digo-din, digo-dan, oracle, parla ja.
Escolteu, oh corifeus. La situació comença a ser delicada i la memòria de la família està en perill. Les ombres han caigut sobre la iaia i sobre totes elles tot allò que ella sabia i posseïa d'ella i dels seus ancestres corre el perill de pedres pels carrerons de l'oblit. Pels carrerons de l'oblit. Nena ha de tornar, o corifeus, perquè ja és tota una persona responsable del seu temps i de la seua identitat. I és ara quan la iaia necessita la seua ajuda. Nena ha de rescatar la iaia de les boires on ara habita la seua identitat. Nena ha de rescatar la iaia de les boires que ara habiten la seua identitat. La seua identitat. Que torne nena i l'ajude, ara que ha madurat per tantes coses com li deu a la iaia. Que torne a fer el viatge. És aquesta, corifeus, la voluntat de l'oracle, la meua voluntat. L'oracle ha parlat. Aquest gorro millor, veritat. L'oracle és més creïble, aquest gorro. Jo és que tinc el problema de la credibilitat. La credibilitat, jo crec que sí. Crec que és este gorro i el bisó. L'oracle ha parlat. Els motius poderosos que un dia impulsaren Nena a començar el seu viatge fora de sa casa ara li conviden a tornar al seu origen. Nena, escolta el teu cor. I digues. Què et diu? Moltes coses. Em diu que tinc un camí per davant que podria esbrinar tota sola. La meua personalitat. I m'ha donat la força! Nena! Continua. Continua. Aleshores. Ja sé, corifeus, que ara em preguntaríeu si això que sent és malenconia. Pot ser, però damunt de tot, això que sent és de temps sense abraçar-te, sense olorar la teua pell. Calle, calle, deixa-me estar. Però, iaia, què fas amb una vena al cap en ple sol del migdia? Deixa'm en pau, le demano, per favor. Estic aquí a ma casa, tranquil·la, i tinc moltíssimes coses a fer, ui. Iaia, sóc jo, nena. Nena, la teua neta. Nena? I vostè diu que és la meua neta? Jo tinc una neta? Però quina ocurrència, és la primera notícia que tinc. Ja, ja, clar que tens una neta. I deixa'm ja de parlar-me de vostè. Nena, trau l'espill i mostra-li a la iaia, perquè ella puga veure's, perquè ella puga recordar-se, ràpid. Iaia, mira't, ets tu. Aquest rostre tan dolç és el teu. Tu ets aquesta dona que veus.
¿La recordes? ¡Mira! ¿Esa señora mayor soy yo? Sí, Yaya. ¡A quién san! Pero si yo estoy estupenda. ¿No sabes tú la cantidad de amics que tienen por todas bandas? ¡Ay, si yo volguera! Y ellos se deixaren. ¿Cómo va a ser yo esa del espín? A més, mira quines cames més boniques que tinc. Aquestes són les cames d'una senyora major. Iaia, iaia, tu te n'has anat massa lluny. I t'has anat sense mi. Clar que me n'ha anat, encara com. I mira que a mi m'agrada molt estar a ma casa, tranquil·la al meu aire. Però clar que vaig al bar, quan són festes. No pense quedar-me padrina i sencera, padrina i sencera. Mira, jo vull anar-me al cel, clar que sí, però sense presses ni patiments. Per favor, m'hauré de quedar jo per a que tu no te'n vages. Serà capaç? A uns dies que em parli amb un home que ve de fora a visitar-me mentre estic cosint. Nena, no perdes l'esperança. Mira el llibre de la teua família. Pren-lo, nena. Obri'l i comença a llegir. El llibre resplendent. Digo din, digo da, la maceta pica el banc. Sí? M'ho ben dit! Ah, una bona entrada per una bona història. On ho has après? Digo-din, digo-dan, la maceta pica al banc. Molts anys després, davant d'aquella coca Cristina, la iaia de la meua iaia hauria de preguntar-se quina quantitat de mescla picada necessitaria per aconseguir el mateix sabor de la coca Cristina de la iaia de la meua iaia. Sé quin marechol de iaies. I per què no parlem de coses més interessants? Xxxt, atent. La coca Cristina era tota una celebració per a la família i mai no faltava en taula, de fora a Nadal o a les festes d'estiu. Xiqueta, t'has vingut en fam, veritat? No, iaia. T'estic contant la teua història. La història que tu tantes vegades m'has contat quan jo era xicoteta. Encara que sé que no arribes a entendre-ho, gràcies. Gràcies per no deixar de fer-me veure cap dia qui sóc i com vull ser, encara que no m'entengues, encara que no ho hagis entès. Més mal educada de ta casa, xiqueta. Però quina enronya tens en les senyores majors. Per cert, xiqueta, a tu com et diuen? Nena. Em diuen nena. Nena. Bonic, molt bonic, un nom molt ben posat. Nena, tu saps guardar un secret? Ah, clar que sí. Estic festejant. Què estàs festejant? Sí, però és un secret. I quina llanda en dir-me iaia? Podries dir-me, què sé jo, Barbereta. Barbereta. Sí, Barbereta Mores. És el meu nom artístic. No t'havia dit jo que... Com era? Nena? Nena, sí. Sí, nena, perdona, se m'obliden els noms. No t'havia dit que vull ser artista el dia de demà. Artista! Sí, què passa? És un ofici molt digne. El que passa és que m'he posat a festejar amb un home que... Que no sé com dir-te. Que aquestes coses de la faràndula no les poden agradar. Bé, festejar... igual és massa exagerat. Que per a passejar i raonar. A mi m'agrada molt la música.
Però la seva família... Tu m'entens? Oh, auditors! Així acaba la nostra xicoteta i gran història. Gran i xicoteta història. Acaba o continua? No ho sabem. No volem saber-ho. Així segueix i continua el viatge de nena. De nena i la iaia. De qualsevol de nosaltres. Perquè és el viatge que totes i tots algun dia farem. Digodín, digodan, la maceta pica el banc. Ai, ignorants, que verds esteu ignorants. Ha, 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 ha